Comencem una nova secció d'ortografia express. Seran vídeos molt curtets i amb explicacions breus d'errors ortogràfics superfreqüents en català. Però no calen més presentacions. Comencem amb les tres paraules d'avui. Estranger. Fa anys que viu a l'estranger. Incorrecte. Estranger s'escriu amb S, no amb X, igual que estrany, que ho veig molt sovint escrit amb X. La forma correcta és estranger i estrany amb S. Segona paraula, mòbil. Es passa tot el dia parlant pel mòbil. Recorda, s'escriu amb B alta. Ho veig escrit sovint amb B baixa per influència del castellà, però és incorrecte. I tercer i últim error ortogràfic d'avui, improvisar. Què me'n dius d'este verb? L'has escrit amb TZ? No patisques que no estàs sol. De fet, és supercomú. Però la forma correcta és amb S, improvisar, i no improvisar. Passa el mateix amb matitzar, incorrecte. Hauria de ser matisar, amb S. Per què passa això i, sobretot, per què li passa a tanta gent, no? Doncs per analogia a tres verbs que es formen amb este sufix, itza, com ara organitzar o formalitzar. D'organització, organitzar, amb TZ, però de matís, matisar, amb S, sí? Per cert, els derivats també, improvisació i matisació, amb S. Ja ho tenim. Si t'ha agradat esta secció d'ortografia express i t'agradaria que fes més vídeos com este, fes-m'ho saber als comentaris i en prepararé més. Ah, i no t'oblides de subscriure't al canal. Ens veiem al pròxim vídeo de Parlem d'escriure en català.